havia tingut la possibilitat de treballar amb altres artistes, però sí que és veritat que és la primera vegada que tinc un contracte laboral com a tal. La contractació és molt important perquè sí que fa que la relació d'alguna manera sigui, no sé si més oficial, però sí que no sigui tan espontània o a vegades tan informal com succeeix quan és un treball entre autònoms, no? Podríem dir com un compromís compartit que ho ha fet tot com més senzill, no? O sigui, tinc aquest perfil de tècnic també, no? D'estar assistent o tal, però també soc artista al final i llavors jo crec que m'està servint molt per resoldre moltes preguntes, no? També de gestió, de com es gestiona un taller, el material, com es gestionen els enviaments. S'entén doncs, el que significa un treball a l'àmbit de l'art, no? Que és discontinu, que va una mica doncs, per moments de producció i moments de pausa, moments d'una setmana de molta feina i una altra setmana de no gaire, i això sí que crec que ha sigut de difícil conciliació. Però en tot cas l'experiència és estupenda, o sigui, i és meravellós. Jo, si no hagués sigut per aquesta convocatòria, no hauria tingut una persona treballant amb mi 4 mesos de manera continuada, no? No estem els dos com fent un concepte, no? Sinó que estem treballant una forma o el que sigui. Al final jo el que m'emporto són moltes converses amb el David sobre art que a mi em serveixen molt també pel dia a dia.